coi de salsa no és exactament com tu volies. Deixa-ho estar, dona. Què et sembla això del color coco? Ai, papa. Endavant. Tu. Què vols? No et fa vergonya tot el que li estàs fent a la Tilda, Lluís? Això és de mesquí, és de persona... Un moment, para, para. Jo no li estic fent res a la Tilda. O sigui que no em vinguis amb collonades i, sisplau, tinc molta feina. Surt del meu despatx. Ui, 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 a mi no parles amb aquest to, eh? Però jo també tenia molta feina quan em vas venir a veure. I mira, Lluís, per molt que et foti, jo sóc la parella de la Tilda. I treu aquesta careta, sisplau. Eh? Sí, sóc la seva parella. I com a parella seva no penso permetre que estigui sempre de mal humor perquè tu no pares de fer-li la vida impossible. Queda clar? Mira, reina, si us heu discutit i estàs de mala llet, no m'ho facis pagar a mi. A més, no sé de què collons m'estàs parlant. No, i tant, que saps de què t'estic parlant. El que passa és que no tens el valor d'acceptar davant meu... El valor de què? De què vols parlar clar d'una vegada? Que vols fer-la fora de la fonda, Lluís. Jo? Però què collons estàs dient? Home, es nota d'una hora lluny, eh? El que passa és que no tens pebrots de dir-li directament i el que fas és putejar-la i enviar la mama que faci la feina bruta, oi? Un moment, un moment. M'estàs dient que ma mare ha parlat amb ella? Genial. Que vull que se'n vagi de la fonda. Ara fes veure que no en tens ni idea. És que no els pot caure més baix. Prometo que no en tenia ni idea, no sabia res. Mira, és que a mi ja m'és igual si la idea és teva o de la mama. Aquí el problema és que ets incapaç d'acceptar que la Tilda i jo estiguem juntes. Aquest és el problema. I no hi ha dret, Lluís, no hi ha dret, perquè tu, quan encara estaves amb ella, em vas venir a veure per dir-me que us deixés en pau i no interferís a la relació. I ho vaig fer, oi? Em vaig mantenir al marge i això que estava molt enamorada de la Tilda. Per què no fas tu mateix ara? Per què no simplement deixes que la Tilda sigui feliç? Escolta, tu no ets ningú per dir-me el que he de fer o deixar de fer. Sóc el director de la fonda i fotré el que em roti. Ja veig que te l'estimaves moltíssim. Què collons sabràs de com la vaig arribar a estimar? No en tens ni idea, no saps res. I la fot al camp. Fora! Sí, sí. Tilda, un moment, sisplau. Què vols? Parla amb tu. Molt bé, parla. Aviam, de les coses que passin entre tu i jo, ningú altre n'ha de fer res. Suposo que ho dius per la Griselda, em sap greu. No, ho dic per la Griselda, ho dic per ma mare. No en tenia ni idea, que havia parlat amb tu. Però ja saps com és, vull dir, no m'estranya. Li agrada fer i desfer. Doncs mira, ara que ho dius, m'ha molestat bastant que em digui que he de deixar la fonda. Jo treballo bé, Lluís, i... Ja, si és que ningú ha posat en dubte la teva capacitat professional. I t'asseguro que no li he dit res a ma mare de fer-te fora de la fonda. M'ho crec. De veritat. M'ho crec que no li hagis dit explícitament, però suposo que has fet alguna cosa perquè ella reaccionés així, no? Doncs... em va veure fotut. I ella acaba de cara a barraca, doncs... Em sap greu, Lluís. Molt. Que estiguis així. I en certa manera entenc que m'ho facis pagar a mi. Per això t'he deixat passar moltes coses. Però d'aquí a acomiadar-me de la fonda, hòstia, ho trobo molt fort. Jo he intentat que acabessin bé i... Ja, però Tilda, em vas fotre les banyes. Vull dir que és difícil acabar bé, no? Tens raó. Ho hagués hagut de decidir abans. Tot allò de la malaltia va ser molt dur. Ja, és que jo no em vaig tenir cap culpa. Vull dir que vas ser tu qui va decidir no explicar-me res del que t'estava passant. Perquè alguna cosa dins meu m'ho va impedir. Et volia protegir. Va, sí. T'ho juro. Lluís, de veritat, et volia protegir. A més, en el fons sabia que tu no em podies ajudar. Esclar, i la Griselda sí, no, en canvi. Ella que va fer la gran cagada. No entenc com t'has pogut enamorar d'aquella inútil. No hauria de poder exercir, és un perill. Prou, Lluís. No vull discutir, d'acord? Mira, encara que la nostra relació no hagi acabat bé, tu i jo ens hem estimat.
Hem viscut moltes coses junts. Hem compartit molt. Jo et vaig fer costat quan estaves deprimit. Hòstia, després de tot el que hem passat, no és just que em putegis constantment. Tens raó. Jo ho sento i... Vaig estar molt enamorant de tu i... I encara ho estic. I t'asseguro que faig tot el possible per tirar endavant i superar-ho, però... Em costa molt, perquè et veig cada dia i... I m'enfonso, Tilda. M'enfonso. Això vol dir que m'acabaràs fotent al carrer? No ho sé. M'agradaria dir-te que no, però... Però a vegades penso que és l'única opció que tinc per deixar de patir.